El Jaume va néixer el 5 de setembre del 1953 en el marc d'una família humil de poble. Del seu pare Marcel i la mare Carme va aprendre el sentit cristià de la vida, que es concretava en el treball per la millora dels joves, de les famílies i dels pobles, a través d'activitats parroquials, del moviment JAC i altres activitats. Ben segur que l'exemple dels pares va ser pel Jaume la plataforma de llançament envers el seu compromís i treball infatigable en els moviments cristians de joves, el bisbat i els catecúmens. Els que hem estat els seus contemporanis en el marc de la família hem compartit treball, mirant de fomentar publicacions d'inspiració cristiana i també aficions. D'això va el ciclisme amateur, més endavant l'excursionisme que ens ha acompanyat tota la vida. El Jaume ha estat el tiet bàsic per la jove generació. Els ha sigut referència de vida. En Jaume ha viscut intensament la seva fe i amistat amb Jesús. Ha estimat el poble i la parròquia, bon comunicador, capaç d'animar i organitzar el que fos. Del seu compromís, ja de molt jove, amb la cultura i la pastoral, ha format part de l'agrupació sardanista, de la coral, de la colla dels Blaus a la Festa Major, dels Roteros i del casal parroquial. Actor i director. També va escriure La Passió, Resposta de Déu als homes, molt implicat en la parròquia, tenia cura de la litúrgia i animava les celebracions dirigint els cants. En Jaume ha estat un bon amic, referent i puntal per a molts, estimat per tots. Ni la malaltia li va ser excusa per deixar de fer el que havia de fer. Ara, com ens va demanar, ens cal seguir. No podem fallar-li. En Jaume Galobar és per mi una persona molt especial i sempre ha estat un home que m'ha apropat a Crist, no? I sempre tenia claríssim, hem de portar bona notícia de Jesús als altres, no? Aquest era el Jaume. Vaig anar a visitar-lo per l'últim dia, el dia que ell moria a la nit, i jo anava al migdia, i recordo perfectament que em va agafar la mà i parlàvem de la pastoral, de l'evangelització, i em va dir Jesús és el centre de tot, Josep, i hem de continuar treballant perquè tothom el conegui. Doncs continuem treballant, com ens va dir el Jaume, com ens diu avui, estic segur que està allà a la presència de Déu, i continuem treballant i expandint la bona olor de Jesús, com ell ens deia també, i sobretot la seva preocupació molt especial pels joves i pels adults que estan allunyats de la fe. Aquest era per mi el Jaume. Ens cal la intel·ligència de l'esperit per anunciar arreu la novetat de l'Evangeli. Joves en l'esperit, joves de totes les edats, nascuts aquí, vinguts de lluny, una església camina sobre l'esguard de Maria. La jove diòcesi de Terrassa es posa en marxa sota el patronatge de la Mare de Déu de la Salut. Que ella sigui per a nosaltres la nostra llum, la nostra guia, el nostre model, la nostra mare. Mare de Déu de la Salut, pregueu per nosaltres. Vaig conèixer en Jaume Galobar molt abans de la creació de la nostra diòcesi de Terrassa, especialment participant en la pastoral de pobles i comarques i també en altres àmbits, com per exemple el de la catequesi. Per això crec poder dir que la meva relació amb ell ha estat sempre en l'Església, a través de l'Església. Ell era, certament, un home d'Església. I és per això que sempre ha sigut per mi un referent eclesial, un membre actiu de la vida de l'Església, un testimoni de vida cristiana, sobretot en els pobles del seu estimat Vallès. I després, ja de l'any 2004, quan va néixer la nostra diòcesi de Terrassa, un col·laborador proper i de confiança del bisbe Josep Àngel i meu també, en el que va suposar la construcció d'una nova església diocesana. Diuen que no hi ha ningú imprescindible, i deu ser veritat,
però en aquest cas no puc deixar de dir que el trobo molt a faltar, encara que sé que des del cel, des de la presència del Senyor, no tinc cap dubte que ell ens segueix ajudant. El Jaume era una persona pacient, una persona humana, senzilla, propera als altres. Era una persona que estimava l'Evangeli i estimava les persones que estàvem sempre al seu costat. Ha estat molt implicat en les diferents activitats pastorals des de fa molts anys. Els seus inicis amb la Rosa d'Olofeu van marcar molts joves en el camí de la fe i del compromís. Ha estat sempre un gran comunicador. Les seves paraules no et deixaven mai indiferent. Un home proper, senzill, humà. La seva vida ha estat un regal de Déu pels que hem estat al seu costat al llarg dels anys. El seu exemple de fe i d'amor fins l'últim dia, el seu testimoniatge i el seu constant i discret servei en les diferents tasques parroquials i personals ens han d'ajudar a tots i totes a continuar la missió encomanada i a seguir al servei de l'Església. Gràcies, Jaume. Un esdeveniment important. Es publica el primer pla pastoral de la nostra diòcesi amb el títol Com el Pare m'ha enviat a mi, així jo us envio a vosaltres, tret de l'Evangeli de Joan. Vaig conèixer el Jaume en diversos dels àmbits en què estava implicat: catecumenat, apostolat seglar, catequesi. Tot i ser un home que a vegades semblava seriós i de poques paraules, quan parlava sempre aportava paraules que enriquien les converses i ens enriquien en els que l'escoltàvem. Gràcies, Jaume, pel teu to planer i a la vegada ric testimoni vivent de l'Evangeli que tan bé coneixies. Us convido a aprofundir en el coneixement de Déu, de la mateixa manera que ell s'ha revelat en Jesucrist per a la nostra plena realització. Feu coses velles, però sobretot convertir les vostres vides en llocs de bellesa. Queda't amb nosaltres, que el dia ja comença a declinar. Queda't amb nosaltres i camina amb tu, Jesús mai no es perdrà. Aixequem-nos de la taula, anem a trobar els germans. Realment és ell, Déu l'ha ressuscitat. Aplegats en el seu nom, tornarem a caminar fins que torni ple de glòria, majestat. Ens expliques l'Escriptura com ningú no ho ha fet mai i et reveles en el gest de partir el pa. Queda't amb nosaltres, que el dia ja comença a declinar. Queda't amb nosaltres i camina amb tu, Jesús mai